Mira, mulle, mulle, així, així, així. Molt bé, molt bé, molt bé. Ho has fet superbé, eh? Has passat xocos. Vinga, va, que venen, vinga, vinga, va, toma, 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 toma. Que m'he mullat! Però bueno, Xavi! Mira qui hi ha aquí, el teu, el Triqui. Però mira, paies que tenen ulls. Oh sí, paies que tenen ulls, sí senyor. No les havia vist. Què fa aquest porquet, per favor? Qui són aquests? Molt bé, el Leti, el Blas, és aquell cactus? Ui, que entrem a la granja. Què hi ha, Xavi? Ai, les oques, que no fa molta por. Oques, no. Xxt, no deixis el volant. Ah! Que no ve gira. Apreta't molt bé, a veure què hi ha mostrat.